Junts per Catalunya. Gràcies, alcaldessa. Molt bon dia a tothom. Jo vull començar fent una prèvia agraint al secretari de l'Ajuntament, que amb molta celeritat ha fet un informe per aportar una mica de llum en el caos aquest que estem vivint arran de la sentència contra l'impost de les plusvàlues, però alhora vull denunciar que un cop més, ahir a la tarda, a partir de les 4 de la tarda, començàvem a fer tot el tràmit amb el Copèrnico i avui, aquest matí, encara no hem acabat d'entrar les signatures. No ha tingut un impacte real perquè el secretari s'ha vingut a fer l'informe que el vam avisar, però no pot ser que regidors, regidores i tècnics de l'Ajuntament sistemàticament haguem de perdre hores, hores i hores per un Copèrnico que no funciona, que ho hem demanat 25 vegades i que no s'aporta solució. Nosaltres, i voldríem que això sortís a l'acte, la propera vegada que ens trobem en aquesta situació ho entrarem en paper i decidiu el que vulgueu, si ens ho accepteu o no. Però no podem tenir bloquejats els tècnics del nostre grup per un tema de vulneració dels drets de l'oposició. Feta aquesta prèvia, nosaltres, ho vam dir a la comissió, estem llunyíssims de les ordenances, del pressupost. Ahir vam tenir la primera reunió, la primera. Suposo que s'ha donat prioritat a altres socis preferents, no és el nostre cas. Unes ordenances fiscals que mostren un model, el dels comuns i dels socialistes, i teníem aquí el tinent alcalde explicant coses que no tenen a veure amb les ordenances, però contentíssim de fer la presentació. No és el nostre, no dona cap esperança a aquestes ordenances ni a les famílies, ni molt menys a l'activitat econòmica, i si no, expliqueu-nos què hauríeu fet diferent en una situació que no hagués estat la pandèmia. Són les mateixes ordenances que hauríeu portat si no haguéssim patit 19 mesos de pandèmia de la Covid. Per nosaltres és inexplicable. La recuperació econòmica és evident que vindrà arran del control de la pandèmia, però han passat moltes coses, hi ha hagut molt de patiment, cal un suport i un acompanyament que no ens trobem en aquestes ordenances. La prova també és una xifra que nosaltres l'hem trobat alarmant i que la venim denunciant, i és que els ingressos tributaris de l'Ajuntament l'any passat, el 2020, en plena pandèmia, en ple estrès, van créixer gairebé un 20% respecte a l'any anterior. No hi ha sensibilitat, no hi ha empatia i no hi ha voluntat de fer aquest acompanyament ni a famílies ni tampoc a l'activitat econòmica. Pressió fiscal a les famílies, que no veiem que s'hagi retocat. Veurem també a la nostra proposició si s'ha treballat, si hi ha voluntat que es treballi amb tot el tema de la pobresa energètica i incompliments. Ara el regidor Castellana en destacava uns, jo vull destacar molt l'únic acord que sembla que hem pogut arribar amb tota l'oposició, amb nosaltres i amb la ciutadania, que era la rebaixa de la taxa de la recollida de residus i que han incomplert. Ha passat 3 vegades per la Comissió d'Economia, 50% a tothom que fa porta a porta, en porten en 20% i només a part dels veïns. I per tant, tots els impostos que colen a través del preu de l'aigua seguiran estant allà. Activitat econòmica, el mateix, ni cap rebaixa, ni cap benefici fiscal, ni cap estímul, com si res hagués passat. I més incompliments, tot allò que pot portar a planificar, a reduir les tensions de tresoreria. Amb la tarifa plana ho vam demanar el 2019, es va aprovar. Ens van demanar temps el 2020, el 2021 no va aparèixer i de cara al 2022 tampoc. Ens ha arribat abans la vacuna de la Covid que la tarifa plana. I finalment, i en fèiem referència al començament, què passarà amb les plusvàlues? Era previsible, hi ha hagut deixadesa dels seus partits a Madrid i ara tenim aquesta incertesa, no sabem si hi haurà compensacions i volem saber què s'està treballant. Gràcies.